Benvinguts al podcast municipalista de l'Associació Catalana de Municipis, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. En aquest capítol parlem de transport sostenible i de canvi climàtic. Ens ocuparem del Congrés Internacional de Mobilitat que organitza l'AMTU, l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà. Escoltarem què s'hi plantegen i conversarem amb un dels experts que participa. En Xavier Espinet, que és economista del transport al Banc Mundial. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi, comencem parlant de la propera edició del Congrés. Hola, sóc l'Aurora Carbonell Abella, alcaldessa de Sitges i presidenta de l'AMTU, l'Associació de Municipis pel Transport Urbà i la Mobilitat. Doncs el transport urbà a Catalunya, concretament, doncs està en un moment que és encara més evident la falta d'inversió que hem tingut durant molts anys. És una necessitat, ara amb l'emergència climàtica encara s'ha vist més la necessitat imperiosa que tenim de transport públic, però també és evident la falta d'infraestructura, no? Tenim alguns municipis connectats, una àrea metropolitana bastant connectada, però fora de l'àrea metropolitana és molt deficient el transport urbà disponible, el transport públic pels municipis. De fet, en aquests dies s'ha vist, no? Per exemple, amb la Renfe, que malgrat tenir uns bitllets gratuïts, la gent el que aprecia més és que puguis arribar a temps i que no arribis tard als llocs, més que estigui gratuït, no? No tant el preu, sinó l'efectivitat, que és l'important del transport públic, que sigui efectiu, que puguis arribar a temps, que no t'afecti la feina, que no t'afecti els estudis o que no t'afecti a la teva vida normal, no? Per tant, el primer punt més important és l'efectivitat i, per tant, la inversió. I després es parlaria de les tarifes o dels preus. Tenim una emergència climàtica que ja és que ens obliga a anar eliminant el cotxe privat en depèn de quines zones, s'ha d'anar rebaixant les emissions de CO2 i, per tant, l'aposta del transport públic ara ja és una necessitat, no? I, sobretot, transport públic sostenible, no? Com és els trens o com són els vehicles elèctrics o per hidrogen, és a dir, o totes les modalitats que hi ha, no? Però ara, en els darrers anys, evidentment que s'han anat canviant moltes coses. També es canvia molt la mobilitat en general dels municipis o de les ciutats i és en benefici, sobretot, d'aquest canvi climàtic, no? Perquè la mobilitat és un factor determinant, ara ja, en les ciutats. No es pot plantejar cap política que no tingui en compte la mobilitat, no? Fins fa uns anys, fins no fa molt, es feien molts plans urbanístics i no es comptava amb la mobilitat, no? Es feia un pla urbanístic i no es comptava per on hauria de passar la gent, si haurien d'haver-hi carrils bici, si hauria d'arribar un transport públic o no. Ara això és impensable i, per tant, la mobilitat, no només en si la mobilitat sostenible, la lluita contra el canvi climàtic i tot això, sinó, a més, la capacitat que té l'administració pública, no? de donar aquests serveis de mobilitat als municipis. I també, evidentment, el Congrés ens permetrà conèixer totes les innovacions en aquest àmbit que són contínues i que cada dia van arribant, no? I que les innovacions, sobretot amb la tecnologia, doncs el que faran és facilitar que hi hagi, doncs, més disponibilitat de transport públic i més mobilitat molt més accessible per tothom, no? Soc Joan Serra, director general de l'AMP. Bé, és tot un repte en el sentit de que intentem aglutinar la major part possible d'administracions de Catalunya i agents de sector de la mobilitat. Per tant, requereix de moltes hores i de molt treball, no intentant doncs, no deixar-te ningú, ser el màxim representatiu possible, i el més important, omplir-lo de contingut, és a dir, buscar aquelles temàtiques que avui són de molt interès en el sector de la mobilitat i que puguem doncs, tots i totes doncs, poder passar aquest congrés i poder aprendre i compartir plegats. I així trobarà diferents jornades en diferents espais, amb la sala principal, la sala doncs, de conferències. Hi haurà taules rodones amb diferents experts, tant d'aquí com internacionals. Enguany amb un país invitat, que serà Suècia, on ens explicaran doncs, què està fent en aquell país a nivell de mobilitat, tant amb exemples com també des de l'administració com dels diferents operadors.
També es trobaran una sala fòrum on diferents empreses i institucions d'aquí i també, com he dit, internacionals ens explicaran i debatran sobre diferents maneres de mobilitat i cap on va el sector. Sempre des d'un punt de vista de seguretat, d'una mobilitat inclusiva i segura, i també des d'un punt de vista de sostenibilitat i com no pot ser d'una altra manera amb el tema de digitalització. El que més crida l'atenció en aquests moments és, evidentment, que no pot ser d'altra manera, és aquest canvi tan profund que està tenint el sector de la mobilitat i que, per tant, tots, i quan dic tots, és tant l'administració com l'operador, com tots els agents que viuen de la mobilitat, volen saber doncs, i volen conèixer en quins casos d'ús s'estan aplicant en altres ajuntaments o en altres municipis del món, veure també en quina de les tecnologies noves són les més importants o quines són les que s'estan instal·lant en aquests moments, conèixer també quines són les startups i les empreses doncs, innovadores que estan sortint en el sector de mobilitat per aportar noves maneres d'entendre el transport i el desplaçament de les persones. I, per tant, tot això es debatrà, com he dit, en aquest dia i mig en el Congrés. No voldria destacar una de les sessions perquè, sincerament, totes elles són altament interessants i qualsevol d'elles doncs, es mereix tot el respecte perquè per un oient pot ser més interessant parlar sobre la mobilitat i la crisi energètica i, en canvi, per un altre pot ser més important doncs, les experiències globals en la mobilitat sostenible o la transformació de les ciutats en l'efecte de la nova mobilitat, la digitalització i la mobilitat en el car sharing, per ficar-te alguns exemples. Hola, bon dia, sóc en Víctor Torrents, el cap de l'Oficina de Seguiment de Contractes de la CIMA, de la Central de Compres del món local. I bueno, dintre de la Central de Compres pues, disposem de diferents serveis, entre els quals hi ha tots els de mobilitat sostenible. Bueno, la mobilitat sostenible està ben imposada en el món local. Vull dir que les experiències van des de diferents àmbits, com que és el de canviar les flotes de vehicles, passar a vehicles elèctrics, que això s'està fent, com pot ser també ajudar a la ciutadania doncs, en el tema de la recàrrega dels seus vehicles elèctrics, ja no els de la flota de l'Ajuntament, sinó els dels mateixos ciutadans o visitants de les entitats, com aquelles altres actuacions que nosaltres ja no en tenim tant coneixement com pugui ser doncs, qüestions relacionades amb el trànsit, no? amb propostes doncs, de millora de la circulació dels vehicles. Però entenem que la sostenibilitat en el món local ha estat molt ben acollida i pel que fa, sobretot, que és el que més coneixem nosaltres, vehicle elèctric ha estat doncs, molt recolzat per les entitats locals. De vehicles d'hidrogen nosaltres desconeixem, entenem que aquesta tecnologia és una tecnologia que s'està desenvolupant. Nosaltres en l'oferta que tenim com a central de compres del món local no disposem d'aquests. Crec que és una tecnologia encara per testejar i perquè estigui introduït dintre de les flotes normals dels ajuntaments. El que sí que hi ha és el que dèiem el vehicle elèctric i també no cal també cal tenir molt, molt present el vehicle híbrid, que l'híbrid sí que evidentment és un pas intermig, no? Perquè són motors que tenen tant el motor elèctric com el motor de, diguéssim, de combustió, però també és veritat que en l'aplicació a la ciutat és que el vehicle híbrid normalment a la ciutat treballa majoritàriament en modalitat elèctrica. Els vehicles híbrids comencen a fer servir el motor de combustió normalment quan tenen la pila esgotada o, evidentment, quan fas trajectes molt llarg, però normalment amb la zona de ciutat o més urbana, pues el vehicle híbrid moltes vegades actua com un vehicle elèctric més. Nosaltres, per exemple, per posar uns exemples més concrets, vam començar el primer vehicle elèctric que vam tenir, potser aquest el Nissan Leaf, que ja és un clàssic, però ara, per exemple, en la nostra oferta de serveis ha tingut molt èxit el que és la furgoneta elèctrica per tots els temes de brigada, però també la furgoneta híbrida per quan tenia que fer recorreguts una miqueta més llargs. Però fins i tot també s'està posant en marxa el que són aquestes les escombradores d'aspiració, aquestes que serveixen per netejar
als carrers de les ciutats, doncs ja n'hi ha una d'elèctrica, i per tant ja està sent acollida. Sí que és veritat que la versió elèctrica sempre té, en aquests moments encara, té un diguéssim, un gap econòmic, són una miqueta més cars, però bueno, jo crec que això amb el temps, la substitució d'aquests equips farà que això es vagi equilibrant. Hola, sóc Sergi Pedret, alcalde de Riudoms i vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis. Bé, a veure, jo crec, i sempre m'agrada fer aquesta reflexió, que els municipis han de donar exemple pel que fa a la sostenibilitat. I un dels eixos claus de la sostenibilitat en el nostre territori és el transport, tant el transport dins dels municipis com el transport entre municipis. Aquí hi juguen dues coses, una és el transport públic i l'altre és el transport privat. Pel que fa al transport públic, l'aposta ha de ser cada vegada intentar fomentar l'utilització del transport públic. Això també passa per deures que estan fets però que també queden per fer, que és fomentar, millorar els horaris, tindre unes línies de connexió entre municipis bones, en què donguin servei als veïns i veïnes d'aquests municipis que s'han de desplaçar, per tal de fomentar el transport públic. Si fomentem el transport públic ja estem fomentant la mobilitat sostenible, perquè estem reduint el transport privat, que aquesta és una altra de les apostes que hem de fer. No només anar per un transport privat més sostenible, que també aquí hi entren en joc doncs, de l'implementació del vehicle elèctric, la facilitat de punts de recàrrega d'aquests vehicles, però també és cert que hem de reduir aquest transport privat, sobretot entre municipis, i per tant fer una aposta molt ferma pel transport públic, que amb això doncs, ja reduïm les emissions de CO2, que al final ha de ser l'objectiu de tots. Aquest és un punt clau i és un punt que s'està millorant. Estem molt lluny d'on hem d'arribar, però cada vegada s'hi està fent més feina. Connectar els municipis entre nosaltres és una aposta molt important. Això, les àrees metropolitanes estan molt més desenvolupades que les àrees d'interior, i aquest també jo crec que és un dels reptes, que és connectar a petits municipis, connectar capitals de comarca que no formen part d'àrees metropolitanes, connectar-les entre si i també connectar-les amb la gran ciutat. I després, l'altra gran aposta és la xarxa de vehicles elèctrics, fomentar l'ús del vehicle elèctric. I un dels reptes que hem de fer, que s'està millorant, però també sobretot a les grans ciutats, i és una aposta o un treball que encara ens queda per fer lluny de les grans ciutats, que és tindre una xarxa de carregadors de vehicles elèctrics que et permeti no tindre preocupacions de fer un desplaçament en el nostre país i no tindre la preocupació de dir, ostres, després podré tornar o no, sinó que tindre la certesa de que on vagis doncs trobaràs un carregador de vehicle elèctric que et permetrà doncs tindre la tranquil·litat de que després pots tornar sense cap problema. I aquest és un dels reptes que hem d'afrontar. És un repte que a nivell metropolità està més treballat, però cal estendre'l cap a tots els municipis de Catalunya. Les notícies. L'Associació Catalana de Municipis, a través de la Fundació Transparència i Bon Govern, impulsa una nova regulació de les competències i el finançament dels ens locals a través d'una única normativa concretada en una llei de governs i finances locals. Des de l'ACM es veu necessari posar al dia el sistema de govern local, concretant les competències dels diferents nivells de govern, la relació entre ells i la relació bilateral amb el govern català. Així ho explica el president de l'ACM i alcalde de Deltebre, Lluís Soler. L'Estatut del Municipi Rural, la Llei de Territori i la Llei de Governs i Finances Locals, que no poden treballar-se de forma dissociada, sinó que han d'anar amb un treball també de sincronització pel que representa els diferents vessants que acabem treballant amb el marc normatiu que impera i que dona necessitat d'actuació conjunta als nostres ens locals. Respecte al futur de les competències i el finançament local, Francesc Esteve, membre del Consell de Garanties Estatutàries, destaca que cal una llei integral en un text únic. Ha arribat el moment de construir una llei integral del model català d'administració local en un únic text, per facilitar els operadors, per seguretat jurídica i perquè crec que
institucionalment com a país hem de disposar d'un text únic, un codi de dret públic municipal autèntic, fixant un marc comú dels diferents governs locals en desenvolupament de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. La CME insisteix en que cal fer un debat sobre els criteris de distribució dels fons de finançament, la participació en els ingressos de la Generalitat o els plans d'inversió, sempre tenint en compte l'equitat territorial. La CME aposta per les mesures penals alternatives com a sistema d'èxit, impulsant la participació dels ajuntaments i enfortint la coordinació amb el Departament de Justícia. Les mesures penals alternatives suposen una mesura paral·lela a l'ingrés a presó i permeten aplicar-se en penes inferiors als 2 anys per delictes menors o penes de fins a 5 anys en casos de toxicomanies. Els ens locals són un actor rellevant a l'hora de coordinar-se i col·laborar amb el Departament de Justícia en l'execució d'aquestes mesures penals alternatives, sobretot en tot allò que fa referència als treballs en benefici de la comunitat, tal i com ha explicat la secretària general de l'ACM, Joana Ortega. S'ha d'apostar perquè es compleixin el màxim de mesures penals fora de la presó, perquè els centres penitenciaris siguin realment l'última ràtio. Per tant, potenciar totes aquelles mesures penals alternatives perquè és una manera efectiva de garantir la reinserció i evitar la reincidència. La regidora de l'Ajuntament de Calafell, Maria Lluïsa Lastra, ha posat de relleu la tasca social municipal de les mesures penals. És molt important veure's com a persones. Aquesta és jo crec que la tasca més important que fem. No oblidar-nos de que tenen unes famílies, de que en un moment de la seva vida van tenir un episodi i que estan allà per intentar-lo corregir. Es calcula que el 2021 a Catalunya es van executar prop de 15.000 mesures penals alternatives com els treballs en benefici de la comunitat, que consisteixen en realitzar un treball d'utilitat pública i d'interès social sense cap remuneració per part de la persona autora d'una falta o d'un delicte lleu. La CME presenta la guia d'autoavaluació de la integritat pública per a governs locals, una eina per conèixer quin grau de compliment tenen quant a integritat pública, ètica i bon govern local. La nova guia d'autoavaluació és una eina digital desenvolupada en col·laboració amb el Consorci Administració Oberta de Catalunya, que té l'objectiu d'ajudar els ens locals a conèixer la maduresa de les seves polítiques d'integritat i ètica pública. A través d'uns indicadors comuns, cada ens local pot fer una diagnosi sobre el seu sistema d'integritat institucional i decidir i planificar les mesures que vol adoptar per millorar la seva governança amb criteris d'ètica i bon govern. La directora del Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya, Astrid de Set, ha destacat l'esforç dels darrers anys. Esforçar-se per millorar la transparència, per millorar també la integritat pública, amb un objectiu comú, que és generar més confiança en la ciutadania i reconnectar-hi d'alguna manera. En aquest sentit, les administracions hem anat totes treballant de manera alineada en els darrers anys, justament amb aquest objectiu. El director de la Fundació Transparència i Bon Govern, Lluís Corominas, ha explicat que amb els plans d'integritat es vol fer que tots els ens locals estiguin imbuïts d'aquesta ètica. Volíem un plantejament integral de tot el que és l'ètica pública, no puntual, i per tant havíem de fer una proposta omnicomprensiva. Posar a disposició eines, mètode, d'alguna manera que fos fàcil per part dels ajuntaments i de les corporacions locals que volen tirar endavant els plans d'integritat, fos senzill tirar-los endavant, sigui en col·laboració privada o sigui pels propis mitjans que tenen els ajuntaments i els ens locals. La Fundació Transparència i Bon Govern de l'ACM està treballant actualment en una prova pilot per implantar plans d'integritat als consells comarcals. La CM ofereix la corresponsabilitat del món local en la Comissió d'Estudi sobre el Model Policial al Parlament de Catalunya per mostrar la visió municipalista envers la futura llei que ha de regular el model policial. El vicepresident de la CM i alcalde de Molins de Rei, Xavier Paz, ha posat en relleu la voluntat de les entitats municipalistes de participar activament i des de l'inici en la redacció d'un projecte normatiu. Sabem que abordar el debat de la seguretat implica també un seguit de polítiques que han d'estar coordinades, des de les polítiques urbanístiques fins a les polítiques socials també, lògicament, fins a les polítiques de l'espai públic i moltes altres polítiques que també ajuden a aquesta percepció de seguretat. No només es tracta d'abordar el paper de la policia. El 80% dels ajuntaments volen avançar cap a una mancomunació dels serveis municipals per millorar el model policial sense tenir un model integral. Encara genera més consens la proposta de disposar d'òrgans de coordinació conjunta i la necessitat de disposar d'un únic conveni.
L'entrevista. Tenim amb nosaltres a Xavier Espinet, economista del transport al Banc Mundial, especialitzat en canvi climàtic. Espinet és enginyer de camins per la UPC i doctor en sistemes d'infraestructura civil per la Universitat de Colorado a Boulder. Benvingut. Moltes gràcies, Albert. La primera pregunta és tan senzilla segurament com complicada de respondre. El model de transport actual del món occidental és compatible amb la lluita contra el canvi climàtic? El podem mantenir? Doncs pregunta, com dius, complexa, sí, però jo crec que en general la resposta és fàcil, i és que no. I t'explico, perquè quan un, per exemple, mira els perfils d'emissions d'arreu del món, es pot donar compte ràpidament que tant a la regió d'Europa com a Nord-Amèrica, els percentatges d'emissions del sector del transport són 23% per Europa i 30% per Nord-Amèrica, que de fet són les més altes d'arreu del món. És a dir, els números i les emissions ens diuen que realment al món occidental hi ha molta feina per fer en la decarbonització de la mobilitat. També cal dir, per això, és interessant que de fet, Europa, si t'hi fixes, és l'única regió on les emissions del transport s'han reduït en l'última dècada. És a dir, a tota la resta del món, inclosos Llatinoamèrica, Àfrica, les emissions de transports creixen, excepte Europa. És a dir, que és un tema molt important i que Europa han començat a treballar. I el que volia dir també és que, clar, el món occidental, quan parlem de món occidental, és una definició molt àmplia, no? Hi ha models, per exemple, com per exemple els Països Baixos o Brussel·les, on la bicicleta és un mode predominant, on el transport públic funciona bé, és a dir, que aquest tipus de model de transport sí que és compatible amb el canvi climàtic o amb els processos de convenció, mentre hi ha altres models, com seria el dels Estats Units, no? Que és una dependència que era bé 100% del cotxe, amb una densitat de població molt baixa, on clarament no és compatible. Sempre es diu també que a banda del cotxe, bueno, el que més contamina són els avions, no? Viatjar amb avió, ara hem arribat a un punt, no diré que era gratuït, però que era molt, molt econòmic i que, per tant, s'havia traspassat molt de... Hi havia molta més gent que agafava avions que no pas abans. Hauria de tornar a ser un luxe agafar un avió per mirar de contenir aquestes emissions? Mira, és bona pregunta i realment estic veient que el tema de l'aviació està agafant molta atenció, no?, amb el tema, sobretot, de la decarbonització. Jo, per això, si vols que sigui sincer, mirem els números un altre cop. Perquè realment, quan tu mires les emissions del sector del transport, el 75% a nivell general, és a dir, a nivell global, 75% provenen del sector de transport terrestre, és a dir, cotxes, camions, etcètera, etcètera. Mentre que realment el de l'aviació és tan sols un 2%. Un 2% de les emissions globals i un al redor d'un 10-15% de les emissions del sector de transport. És a dir, sé que com a societat ens estem enfocant molt en el tema aquest de l'aviació, perquè té altres temes exclusius, és a dir, normalment la gent que l'utilitza, gent rica, per tant, hi ha aquest tema. Sí, però si un mira les dades i si realment ens hem d'enfocar en allò que tingui més impacte per la decarbonització i que realment és el tema clau, és el tema del transport terrestre. Amb això ens passa el mateix amb els creuers? És a dir, que també es parla molt dels creuers, que és veritat que un creuer contamina moltíssim, però en xifres globals és un percentatge molt petit? Clar, és la mateixa història. Que a veure, que són temes importants i que s'han de tractar, però estem ara mateix en una situació d'emergència climàtica. És a dir, hem de reduir a gairebé zero en els pròxims 20 anys les emissions del transport. Si comencem i estem discutint hores i hores sobre un 2%, un 3%, ostres, a mi em dóna la sensació que ens estem oblidant de la gran part, que realment és la mobilitat terrestre, és els cotxes, els camions. I a part, hi ha un tema amb la decarbonització de l'aviació que és el tema de la complexitat de la decarbonització. És a dir, tots sabem molt bé com decarbonitzar el sector terrestre. Sabem quines són les prioritats, el transport públic, és bicicleta, és cotxes elèctrics. L'aviació ara mateix és un tema complex encara, no hi ha moltes incerteses amb aquest tema, és a dir, és tecnològic, és a través de tipus de benzina més sostenible, no se sap massa. Llavors, enfocant-nos en un tema que és poc representatiu i que a sobre tenim tantes incerteses, doncs, fa que potser ens tregui l'atenció dels temes importants, no? Doncs vinga, va, anem als temes importants. Et volia preguntar també, si ara
que sembla que hi hagi un procés, no?, de migració, diguem, del vehicle particular de benzina del vehicle particular elèctric. Si fem aquesta substitució, és a dir, tants cotxes que hi ha ara de benzina per tants cotxes elèctrics, serem capaços de generar prou d'electricitat per, diríem, per de subministrar en aquests cotxes elèctrics? Doncs mira, de fet, això és algo que jo particularment estic treballant. No amb aquesta pregunta específica, no amb el cas d'Espanya, però amb moltes altres treballs, amb moltes altres països que jo treballo, perquè és una pregunta que tots els països es plantegen i que tots els governs es preocupen. I la sort és que tenim els anàlisis, les eines per fer aquest tipus d'anàlisis i per calcular-ho. Llavors, és important que els governs se sentin, facin aquest tipus d'estudis i avaluïn realment si la seva capacitat elèctrica permet aquesta transformació. Llavors, jo, en cas de Catalunya o d'Europa, no ho sé, però, per exemple, amb un estudi que hem fet ara per a Colòmbia, doncs hem establert que si hem vist que si per assolir la decarbonització al 2050, inclosos també l'electrificació del transport, però també l'electrificació de la indústria, l'electrificació de les vivendes, de la calefacció, de la cuina, etc. Això requereix que es dobli la generació d'electricitat que actualment té. És a dir, que sí, que serà necessari, en la majoria dels casos, augmentar la generació elèctrica i, sobretot, s'ha de fer una generació elèctrica que sigui renovable, és a dir, solar, eòlica, etcètera. El que volia dir també que és interessant que, per exemple, aquest augmentar, per exemple, a Colòmbia, augmentar el doble la seva generació elèctrica és al redador d'un 3%, més o menys, al redador del cost, és un 3% del seu PIB anual durant els pròxims 30 anys. D'aquí al 2050, més o menys, tocaria un 3% del PIB. Que, de fet, quan un ho pensa, no és un valor que sigui molt diferent al que els països gasten en infraestructura. És a dir, són valors que no estan molt fora del que els països podrien gastar. És a dir, no és una qüestió de gastar molt més, sinó és una qüestió de gastar millor. I només seríem capaços d'aconseguir doblar, no? O sigui, a Colòmbia li passa això i als altres països, posa-li, serà un percentatge similar. Passa per l'energia nuclear? L'energia nuclear, la veritat, ja és un tema que em costa opinar, la veritat, perquè no hi treballo gaire. És un, és un tema molt específic en uns certs països. I bueno, l'únic que vull dir és que l'únic que puc dir és que l'energia nuclear per mi no és una energia renovable. Si és verda o no és verda, sé que la definició d'això ara està, és un tema molt... És un tema de debat, sí, molt, sí. És un tema de debat i que justament a la Unió Europea se l'estan debatent. I verda o no verda, no ho sé. Renovable no ho és. I per què? Per què no és renovable? La definició de renovable, perquè utilitza recursos limitats, és a dir, l'energia nuclear utilitza urani, plutoni, i a més genera residus. Llavors, és un tema... Un tema complicat. Molt bé. Complicat. Ja tanco amb l'última pregunta. Vostè treballa al Banc Mundial, o pel Banc Mundial. Com pot incidir una entitat com el Banc Mundial en aquests canvis necessaris, diríem, en el transport per mirar de mitigar el canvi climàtic? Com a Banc Mundial, doncs, fa 2 anys van aprovar el Pla d'Acció Climàtica del 2021 al 2025 per tal de posar l'acció climàtica com una part, un pilar important de la inversió i del finançament que el Banc Mundial dona. El Banc Mundial, per recordar, és una entitat que dona préstecs, o a vegades amb préstecs amb zero interès, a vegades sempre són donacions, a països emergents, a economies emergents. Llavors, com a tal, tenim la capacitat de decidir una mica doncs, on fiquem aquestes inversions. I dintre, per exemple, d'aquest pla d'acció que et deia, vam acordar que un 35% del finançament total seria amb acció climàtica. Això, per exemple, s'ha traduït que l'any passat, amb el sector específic del transport, vam assolir una fita del 55% del finançament era amb acció climàtica, tant en temes de decarbonització, que seria això, doncs, tema de transport urbà, trens, vehicles elèctrics, busos, com també el tema, que no hem parlat gaire, del tema de l'adaptació. És a dir,
en molts dels països on nosaltres treballem és un tema també molt important de l'acció climàtica, que és menys enfocar-se en decarbonitzar, perquè són països que potser no generen gaires emissions, però que reben molt de les conseqüències amb impactes del clima, com seria inundacions, huracans. I també, des de fa un any, el banc hem començat a establir uns tipus d'anàlisis econòmics, que li diem CCDR, Climate Country Development Report, que bàsicament són uns estudis que intenten definir els impactes econòmics de les transicions per bàsicament demostrar que en gairebé tots els països i en totes les economies la inversió per fer la decarbonització genera, primer, que no és tan elevada com el que comentàvem abans amb el tema de la generació d'electricitat, però també que els beneficis econòmics d'aquestes són molt grans, tant econòmics com socials. Doncs moltes gràcies, Xavier Espinet, economista del transport al Banc Mundial, per atendre els nostres micròfons. Moltes gràcies, Albert. Fins aquí aquest capítol del podcast Municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb la participació de Cugat Mèdia i de Munt FM. Fins al mes vinent!